Al Consell Plenari d'Horta-Guinardó d'octubre es va aprovar la proposició a iniciativa del Consell de Barri de Guinardó que demana que s'accepti el document sobre les línies futures d'actuació a seguir al barri els propers anys. La proposició es va aprovar amb el vot favorable de Barcelona en Comú i l'abstenció de la resta de grups. Tot i l'aprovació, la coordinadora d'entitats del Guinardó i l'Associació de Veïns de Joan Maragall es van mostrar decebuts, ja que els hagués agradat un consens polític més ampli. Alguns partits, com Esquerra Republicana i PDeCAT, van justificar l'abstenció perquè creuen que el document no té prou representativitat i cal consensuar algunes de les propostes. El Pacte per a un model de barri al Guinardó es va elaborar durant mesos amb una enquesta entre el veïnat per marcar les línies a seguir en els àmbits de mobilitat, urbanisme, promoció econòmica i patrimoni. El que volíem era que aquest document de partida tingués el seu vistiplau per part dels que en aquest moment estan formant part del govern i dels que poden formar part. I al final s'han desmarcat tots ens han dit que som molt bons, que ens agraeixen tot el treball fet, que estan molt contents de tot el que hem fet, però que s'abstenen.